Podem perfecte. Dintre de tot hem anat. Però, clar, no us anàveu trobant, no? Us anàveu... No, els que van arribar els primers. Hem pujat lluny. Ja. No van trobar ningú per davant. Bueno, sí. A l'últim tram ens va adelantar dos grups. Quan vam parar Quan de vam parar a menjar. Mm. Ja amb aquest ragonet. Però realment que en 20 minuts més ja érem dalt. O menys de 20 minuts, sí. Escolta, tu què menges ara? No, Ah, vale. no, jo ja... Només m'he deixat l'aigua. Ah, bé, hòstia. Jo ja estava tot. No passa res. Vull dir que... Els La meva la tinc fot una merda. Tu vas amb la punta de la mica. Sí. Prova de posar-hi una mica de menta amb la llimona. Ah, sí? Tens menta? No. Bueno, sí, de vegades en comprem, però... Ja te'n portaré quan ens surti a casa. Ah, sí? Un brot o així. Es pot arrelar? Nosaltres Aquí tenim, en terrassa potser sí que la plantaria, tu. nosaltres tenim un trosset, aquí tenim tot de plantes Sí, aromàtiques. abans en teníem, però a vegades ja, ara l'hem gastat tota. Ah. Ja fotem faves i tal, i ja... Doncs mira, jo vaig comprar faves. Plantes faves a casa? No, les compro, No, que tenim faves que m'agraden molt, doncs. Fotem uns alls tendres amb faves i uns carxofes. Home, és que és molt bo, això, Em venges de faves, també? No. No? Són bones, Que et fan una mica de flat? O... No, perquè la dona no ha fet mai. El que passa és que els emprenyadors s'han de triar i tal, no? Però, va, Has provat de posar-li a les faves amb alls tendres Sí, escarxofa. una mica d'escorxofeta i una mica de... I què? Agafes pops, Hòstia, els talles a trossets i els barreges amb faves. És exquisit, ah, sí? és d'un altre món. Uns allets tendres, que el gust és més d'allò. O si no pots agafar uns alls sense tallar-los molt petits, que no Sí. se't cremin. Alls tendres, sí. O dels altres. Dels altres, per pujar una mica el gustet, sense tallar-los gaire fort. Llavors agafes i passes els popets per l'oli. Allò que et quedi aquell gustet, i amb allò fas tot. Hòstia, queda brutal, Les faves. Doncs escolta, mira, les tenim, ja... Faves, bueno, hi ha qui li agrada més la baby, aquella petiteta. No, a mi m'agrada la grossa, tu. A mi m'agrada la grossa, I llavors també, jo també hi poso com se diu, la funda, a vegades, si és tendra. No te la menges, la funda? És boníssima. No la trio, no? Tot allà i... En aquest sentit. Hòstia, és que a mi m'agraden molt, tu. Però normalment no hi fotem res de xitxa ni res de res. O sigui, fotem així vegetarià, és de conya. Però tu menges carn al conegut o no? Sí. Menjo conill. Conill, també. Pollastre no. Pollastre alguna vegada. Jo pollastre, la veritat és que Jo pollastre el compro, no en menjo massa. el compro de granja. que no té tant antibiòtic, no? Bueno, és que l'altre pollastre jo no me'l puc menjar ja. Em fot Ah, sí? asco la pudor que fa el pollastre normal, del súper o així, no puc ja. Hòstia. Tu l'has vist mai, tio? Lo groc que és el greix i la pell aquella, la pudor que fot de medicament. Jo no sé si és que a Fot casa... pudor de medicament el pollastre, ojo. És que és exagerat, lo del pollastre. Jo de petit, és que hi vaig néixer en una polleria. Venien ous i pollastres. No hi havia tants I antibiòtics. aquella va farà del pollastre i encara la tinc, perquè jo matava pollastres i els plomàvem amb una màquina, tota història, i encara... Hòstia, què és això? Què és? No ho sé. Hòstia, és un cuc, tu. Hòstia, tu com ara t'has sortit aquí, tu. Hòstia, sí, tu. Avui tinc paella, tu. Fotem molta verdura. La fas tu o la teva dona? No, la fa ella. Jo la paella la faig jo a casa. Sí? La barbacoa. Bueno, sí, o la cuina, Sí. I pots anar allà? No sents res, només el mar. Ja no en queden llocs així, I tant. Sí, no, és veritat. No. És que a vegades dius viatjar, i hòstia, però és que quan comences a viatjar et dones compte que coneixes molt poques coses. I tant. Llavors, vull dir, és que no cal anar massa lluny. Vull dir, hi ha coses aquí a Espanya, aquí a Catalunya, a Aragó, a Andalusia, a València... On et mai a Extremadura? De pas i només quan vaig anar a Portugal. Té zones molt maques, Allò del Jerpe, sí, l'Alentejo, sí. Té el seu encant, Sí. Jo he estat de vacances a l'Alentejo. Sí, Els pares viuen a Zafra. Ah, sí? Sí. Hòstia. Són extremenys. Però és Sí, molt maco és tot maco allà. tot allà, no? És molt maco el món, Sí. Allà del Valle del Jerte vaig estar llegint en una revista, hi ha una planta que es diu la jara, no sé si n'hi ha moltes, és l'estepa, n'hi ha moltes per aquí, que fan una flor blanca i aleshores, bueno,
n'hi ha moltes, sobretot al secà, no? Doncs hi ha una part d'una zona aquesta d'allà al Jerte, que hi ha una jara, que els fabricants del Chanel número 5 agafen aquesta planta, aquestes fulles, per treure-li l'oli, i és un dels components del Chanel número 5. Ostres, això també hi ho he llegit, tu. Sí? Sí, doncs busquen... Això sortia en un article de La Vanguardia, potser? Fa molts anys que ho Com un sé, això. dominical, No ho sé, potser sí, no ho sé, però que... Que ara ho diu així? Sí, sí. Toutes les villes y un peu plus Paris, لكن ماشي comme l'Algérie, comme elle est belle ونحبها بالهبال، فين نكون ما ننساها، ألجي ألجي شحال نحبها. كي نكون بعيد نتفكرك ولا بلانش، قلبي plein de tristesse ما ينساك en revanche. Où es-tu, place du gouvernement? معمرة بحبابي ونكون غريب plein de tourments. قلبي قلبي en était pris. J'aime toutes les villes un peu plus Paris, لكن ماشي comme l'Algérie, comme elle est belle ونحبها بالهبال، فين نكون ما ننساها، ألجي ألجي شحال نحبها. Estem baixant l'elefant. L'elefant ja està baixant? Sí, hem quedat a les 7 del matí. A quina hora? A les 7. Home, ja està bé, una bona hora, clar. Sí. No, avui la farem curteta. Ara ens hem tingut un dia dalt de tot de puta mare, tu. Toni, digue-li alguna cosa. Com estàs, Josep? Sí, ho sento molt malament, al rato. Josep Maria, escolta, això de les carreres vas a tope, tio, no et podrem ni seguir ja, eh? Ara ni podem ni seguir, però si tinc fotos, home, tinc fotos. Què cojón de fotos? Mira, Kiko, el Kiko, no sé què et vol dir. Josep, un saludo. Josep. Joan, Sí, No, ja parlarem més tard. vale, venga. Vinga, adéu. Bona caminada. Igualment. Adéu. Adéu, Josep. Digue'm. Digue, Toni. Adéu, Josep Maria. Adéu. A reveure, Urbà. És maca, eh? perquè per l'altre costat hi ha una via molt fàcil, també. Ah, sí? Josep, m'has trucat? Ah, no m'has trucat? No t'he trucat abans, el que passa que t'he enviat un missatge allò de telefònica que fan. Ah, vale. Bueno, doncs mira, doncs estem ja baixats. Ara aquestes dones són totes les coses, tu. Et fan córrer? Bueno, escolta, allò és que dona'ls-hi peixets, home. Les dones són unes bruixes. Sí, bueno. Què diu la Mari? Què diu la Mari? Què diu la Mari? Què diu? Joan, ja ens trucarem. Vale, vinga, sí, que t'estan fotent bronca, vale, molt bé. Vinga, adéu, nois, adéu. Hola, què hi ha? Cap a l'elefant, no? L'elefant és aquest d'aquí. Sí, quan hi pugeu.
A dalt la fan per aquí? No, nosaltres anem pel camí. Que sí puja bé fins al... Sí, home, i tant. Es puja bé, eh? Per aquí, a la grimpadeta aquesta... Una mica més cap allà, sí. Aneu bé. És agradable. Jo he arribat a dalt, eh? Bueno, doncs em vaig cap avall. Sí. Si aneu allà, sí, però si no... Hòstia, portes la motxilla de l'any, tu també, eh? Aquesta? Aquesta motxilla és acollonant, tu. Del Catlón, no? Sí, però ja té alguns anys. Va ser el principi de caminar, eh? No és de l'any aquesta, no? Aquesta motxilla... Ah, no, cojones, no, és veritat, és una altra. Però s'assembla molt a aquella que tenim nosaltres del 25. Sí. Hòstia. Aquesta, em sembla que deuen fer sempre les mateixes, perquè aquesta, jo no podia dir, però m'ha sigut 6 anys que fa que la tinc. Sí, bueno, la meva també, Déu-n'hi-do. Sí, el que passa és que aquesta porta aquest reforç aquí. Aquí la meva no porta. Bueno, l'essència d'una motxilla que pesis és això d'aquí. Ah, clar, sí. Per anar a caminar un dia, no. El pes s'agafarà aquí. El pes l'has de fotre aquí, perquè si no aquí... Molt bé. Així. Vinga, bona sort, nois. Noies. Adéu. Vale, tens el capità, tu? És l'únic home que portem, doncs. Hòstia, el teniu amaestrat, tu. El colleu, no? Ha de durar molts anys. Cuideu-lo, que n'hi queden pocs així. Adéu.